Molt bona tarda, són les 7 en punt. Us saludem en directe des de la plaça de Sant Pere de Berga. Aquí comença el torn de tarda d'aquest dimecres de cendra. Avui comença la Quaresma, comença també el compte enrere per la Pasqua. I avui molts municipis doncs, finalitzen el que han estat uns dies de disbauxa i de festa, com ha estat el Carnaval. Aquí teniu les restes mortals del rei Dimoni, el rei del Carnaval de Berga, que ha mort aquesta matinada degut als forts excessos de festa, de disbauxa, en fi, de moltíssimes coses. I aquí tenim unes noies molt i molt tristes. Noies, començarà ara aquesta processó. Esteu molt tristes avui, eh? Sí, eh? A veure com ploreu una mica, a veure com ploreu. És molt trist. És molt trist. Doncs escolta, Guillem Rico, ens sumem aquest plor conjunt que de seguida veiem en directe a l'inici d'aquesta processó. Perfecte, bona tarda. Doncs no estigueu tristos perquè en aquest cas, com diu la cançó de l'enterrament de la sardina del Carnaval de Torelló, que també es fa aquesta tarda, un nou Carnestoltes vindrà l'any que ve. Avui començarem parlant de Carnestoltes, acabarem parlant de Carnestoltes, però durant el programa tractarem altres temes com aquests. Racisme, desamor, amistat o terror són alguns dels temes que han plasmat els alumnes de l'Institut Antoni Pous de Manlleu. Es tracta del projecte En veu pròpia i consta de 5 històries de ficció en format podcast. Avui al torn de tarda ens endinsarem en aquest projecte i coneixerem els seus participants. Solsona acomiada aquest vespre una nova edició del Carnaval. Avui a les 12 de la nit posarà punt i final a 7 dies de celebració. D'aquí uns minuts serem en directe a la plaça Major per veure com es prepara la ciutat per viure les últimes hores de Carnaval. D'aquí uns minuts, el torn de tarda. Avui anem al local del barri de Xauxa, a Igualada, a conèixer els membres del grup d'escriptura Escriptorium. Es reuneixen setmanalment per comentar i compartir els seus textos. D'aquí una estona ens reunim amb ells al torn de tarda. Avui acaben molts carnavals en diferents poblacions de la Catalunya central, per exemple, a Berga, com vèiem a l'inici, és el moment d'enterrar les restes mortals del rei Carnestoltes. Tornem cap allà, Eric, no sé si hi ha més plors, això, i si això és un mar de llàgrimes. Bona tarda. Bé, veiem que ja ha començat aquesta processó, eh? Doncs ja ha començat aquesta processó, aquest enterrament de la sardina de Berga. Ara mateix la sortida s'ha fet des de la plaça de Sant Pere. Són moltes les ploraneres, els ploraners, les vídues que avui doncs, estan de dol en aquesta gran pèrdua que ha patit, doncs, en aquest cas, el rei Carnestoltes. Aquí tenim una d'aquestes persones que, escolta, no paro de plorar. Aquí tenim alguna de les vídues, a veure si la nostra càmera es pot posicionar, perquè, escolta, això d'avui és una pèrdua molt i molt gran. Esteu molt i molt trist. Ai, molt, molt. I te m'ha deixat amb la bossa del Carrefour. L'únic herència que m'ha deixat, la bossa del Carrefour. I per què ha mort? Per què ha mort? Ai, no ho sé, un infart. Me l'he trobat aquest matí ben estès al llit. I ara què? Ara què? Cap on aneu? Ai, cap a la plaça del Forn, a incinerar-lo. Tenim familiars, entenc, sou familiars? Sí. Sí. Trobeu a faltar? Molt, molt. Sí. Doncs us deixem, escolta, que us aneu desplaçant a poc a poc. Gràcies, gràcies, tot un dol, eh? Gràcies. Ens acompanyem en el sentiment també des del torn de tarda. Mireu, aquesta vintena de ploraners i ploraneres. Bé, escoltem-les, perquè déu-n'hi-do quins brams. És molta la pena, la tristesa que s'està respirant pel carrer Ciutat a aquesta hora de la tarda, puntualment a les 7, just quan hem engegat el torn de tarda, és quan ha començat aquesta processó que desfilarà pel carrer Major fins a la plaça del Forn, on aquest fèretre que ara esteu veient, que és on hi ha les restes mortals del rei Dimoni, d'aquest rei Carnestoltes, es cremaran sota l'atenta mirada de tots els participants, de tot el públic que en aquests moments doncs, està passejant, està vivint aquesta processó en honor al sant. No sé si pesa gaire això avui. Rei Carnestoltes aquest any era molt gran i és difícil de portar. I
un rei dimoni que ha fet moltíssima festa i que els excessos, doncs, dient-ho malament, l'han matat. Exacte. Pel rei dimoni de l'infern, a veure que no ha aguantat. Doncs va, que acabi d'anar bé aquesta processó. Gràcies. Aquí veieu, doncs, poquet a poquet, doncs, com es va, doncs, posicionant tothom. Aquí tenim, esteu veient l'esquena, ara el veurem de cara, el notari de Madrona, que amb la secretària que porten aquest llibre d'honor, de seguida, el senyor notari llegiran les seves últimes voluntats, el que ha estat el testament. Sí, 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 anem a llegir el seu testament, que aquest Carnestoltes ha donat, per donar i per vendre. Ha deixat gaires coses escrites o no? Oh, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, és que el dissabte em van passar de grosses aquí, Berga. De l'alçada d'un campanar, eh? Sí, sí, sí. Molt bé, doncs... El que toca per Carnestoltes. Molt bé, doncs us escoltarem de seguida, senyor notari. Molt bé, gràcies. Moltíssimes gràcies. I aquí, doncs, ja veieu, la processó continua. Com dèiem, s'allargarà fins a la plaça del Forn i d'aquesta manera s'acabarà aquest carnaval de l'any 2023, un carnaval d'Espant que ha organitzat, doncs, tota la regidoria de festes i de cultura de l'Ajuntament. Encapçala aquesta processó l'Escola Municipal de Música de Berga, en aquest cas els alumnes més petits, la jove banda, que interpreten, doncs, aquesta marxa fúnebre. Ja ho veus, Guillem, aquí la pena és molt i molt gran. Nosaltres ens acomiadem amb aquestes imatges del que ha estat o del que està sent en directe aquest enterrament, aquest final del carnaval, un carnaval d'èxit i on la gent ha sortit de manera massiva al carrer. Eric, veig que hi ha molt drama per aquí al teu voltant i tu estàs molt sencer. No t'afecta una mort com la de Ricard Carnestoltes? Bé, veig que els afecta més a les teves amigues. Fins ara. Aguanta fort, eh? Fins aquí aquesta connexió amb l'enterrament de la Sardina de Berga. Canviem de qüestions, anem ara cap a Piera, perquè l'Ajuntament ha començat a treballar per impulsar un pla de lectura municipal, una iniciativa que té la voluntat de potenciar la lectura com a eina també de cohesió social i de millora sociocultural de la vila. En parlem amb l'Anna Pallarols, que és la segona tinent d'alcalde del municipi. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. D'on surt la iniciativa de crear aquest pla de lectura? Com neix? De fet, ens vam presentar poder tirar endavant aquest projecte al Centre d'Estudis i Recursos Culturals i la Gerència de Serveis de la Diputació de Barcelona. Volien fer una prova pilot per tutoritzar algun municipi que volgués dur a terme, doncs, aquest pla. I vam pensar que per Piera era una oportunitat, ja que ens farien aquest acompanyament i és una eina molt important per Piera per poder, doncs, optimitzar recursos i veure cap on ens enfoquem. Això es va fer un estudi, es van detectar unes necessitats. Quins són els objectius? Els objectius, com sabeu, Piera, doncs, és un terme municipal molt ampli. A part del que seria el nucli, doncs, tenim 17 urbanitzacions amb barris i pobles. I això fa que, clar, que els equipaments culturals, molts d'ells estan a dintre del poble, al nucli, com la biblioteca, el teatre, el casal de gent gran, però en els barris, doncs, no hi ha potser aquests equipaments culturals i fa, doncs, que creiem que és una mancança que hem d'actuar i una de les eines que podem utilitzar com a cohesió social creiem que és foment de la lectura i aquest pla de lectura. Llavors, a la pràctica, com es farà per arribar en tots aquests barris que deies que no hi ha aquests equipaments que potser facilitarien? I ara, de fet, en aquest pla ara mateix estem en la part de diagnosi, on estem intentant buscar aquestes dades, aquestes informacions, no? Llavors el que estem fent serà buscar uns aliats, que són totes les entitats culturals, associacions de veïns, tota aquella ciutadania que vulgui participar i aportar, doncs, què podríem millorar, quins punts forts tenim, què podem millorar, fer aquest recull, llavors fer una tria d'aquestes, com es diu, un DAFO, no?, amb poder valorar això, llavors és donar-li, doncs, focalitzar-nos, doncs, en un sector que puguem actuar per millorar, doncs, aquesta lectura. La ciutadania, per tant, hi participarà activament, de quina manera se'ls implicarà? El primer que hem fet és contactar amb les entitats, segurament se'ls facilitarà un formulari amb unes qüestions i després segurament es faran enquestes a la població i farem taules de participació ciutadana, doncs, perquè ens puguin fer trasllat del que ells
quina sensibilitat tenen o què perceben, inclús en, diem, no, a Piera és com un hàndicap de dir, no, és que a Piera no es fan coses culturals, i dius, ostres, la biblioteca no para, des de l'Arts i Biblioteca de Cultura no parem, i llavors a vegades la ciutadania té una percepció, no?, i amb informació doncs, la podem revertir i fer coneixement de tothom doncs, que hi ha aquest pla de lectura, quines eines hi ha, quins recursos, i que pot estar molt bé perquè la gent conegui doncs, també els nostres equipaments culturals. I ja per acabar, quin termini creieu que pugui estar, en quin termini creieu que pugui estar fet aquesta diagnosi per començar ja a, diguem, a aterrar a la pràctica? Ens hem marcat un pla, és una mica curt, en un mes volem tenir feta la diagnosi i començar doncs, amb aquest procés de participació i ens agradaria redactar el pla per tenir-lo fet pel juny, perquè quan hi hagi el juny poder-lo aprovar pel ple que hi hagi i sigui una eina de treball, ens hem marcat que sigui un pla de lectura a llarg termini, que sigui d'uns 4 anys, però que sigui una eina viva i que pugui anar canviant i sabent doncs, si funciona o si no funciona les accions que hem dut a terme. Doncs, Anna, moltes gràcies. Anirem veient com es va desenvolupar en aquest pla en els propers mesos. Que vagi bé. A vosaltres per valorar i donar-nos aquest espai per poder donar a conèixer el que estem fent a la vila. Merci, que vagi bé. Gràcies. Parlàvem de lectura, parlem ara d'escriptura, perquè el local del barri de Xauxa d'Igualada acull un cop per setmana els membres del grup d'escriptura, Escriptorium. Queden per comentar els textos que ells mateixos escriuen amb la intenció de millorar-los amb l'ajuda de comentaris de la resta. No sé si ho he explicat bé, Mireia. Estàs amb ells. Bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí que ho has explicat bé, sí. Es tracta això mateix d'un grup d'escriptura en el que els seus participants porten els seus textos, poden ser poemes, poden ser narracions, relats, i la resta de membres se'ls estudien, els analitzen. Cada setmana, de fet, n'analitzen un parell i ho fan exhaustivament. Us volíem ensenyar primer aquest local de Xauxa perquè és molt emblemàtic a la ciutat i aquí s'hi fan moltes activitats culturals. Com podeu veure, és un lloc preciós, un racó que tenim aquí a Igualada i que volíem mostrar-vos. I ara sí, ara entrem a on es fa el taller del grup d'escriptura Escriptorium, que ara mateix just estan analitzant un text. Bona tarda, Javi. Hola, què tal? Com estàs? Bé. Us enganxem en ple anàlisi de text, oi? Sí, acabem de començar. De fet, ara és l'hora que comencen a arribar tots els participants de l'Escriptorium i ara som uns quants, però han d'anar arribant uns quants més. I com és aquesta dinàmica? I quan comença aquest grup? Doncs comença ara fa ja poder 6 o 7 anys, i comença per una iniciativa d'un parell d'aquí del grup que de trobar-nos i comentar textos i fer una miqueta d'anàlisi una mica tècnica i en profunditat de les coses que anem escrivint. Treure-les del calaix i analitzar-les. Tots sou uns lletraferits aquí, eh? Sí, totalment. Venim de camps diferents, però al final tots ens agrada escriure i llegir. Seguim coneixent els membres. Perfecte. Va, seguim per aquí. Que juntament amb el Javi hi ha un altre fundador d'aquest grup d'Escriptorium, que és el Rafa. Jo el Rafa, però no el sento. Per aquesta... Ah, que no hi sents per aquí? No, em poso per allà, cap problema. Rafa, cofundador del grup, oi? Sí, fa, no sé si fa 5 o 6 anys, Javi, que vam fundar, 5 anys, més o menys. Bueno, jo havia estat a l'Escola d'Escriptura de Barcelona, de l'Ateneu, vaig vindre a Igualada i li vaig comentar al Javi, escolta, sí, perquè a ell li agrada escriure com jo, i que, escolta, per què no fem això i tal? Va dir que sí, van reunir una sèrie de gent i els ho passem molt bé. I com us coneixeu? Perquè aquí també es van afegir membres, entenc, n'hi ha que entren, que surten... Sí, no, bueno, com ho fem, Javi, perquè... La gent us troba, us veu per algun lloc... Sí, bueno, som gent escriptores, que ens agrada escriure, ens agrada llegir molt, i Igualada és una ciutat no molt gran, i ens coneixem molt, ens coneixem tots, i més o menys convidem a la gent que sabem que escriu. Vine, hi ha molta gent que escriu, diuen que hi ha més gent que escriu que llegeix. I això pot ser un problema o no, però... Llavors, els convidem, vinen aquí, alguns continuen molt temps, altres en van, i així portem 5 anys. Uh-huh. Avui trobem a faltar dones, però ja m'ho he dit abans, que sí que n'hi ha normalment. Moltes vegades hi ha més dones que dones. Parlem aquí amb el Ricard, que avui el Ricard, hola. Hola, què tal? Tu ets el protagonista perquè avui s'analitza el teu text. Exacte. Cada setmana s'analitzen dos textos i avui em toca presentar el meu. Parles del teu text. Pues és un relat curt i, a més, una petita introducció del que serà, espero, un recull de contes amb la idea de publicar-ho tots. Ciència-ficció, més ficció que ciència, segurament, i l'escenari central és Mart i els habitants que
terrestres que han anat a viure i totes les aventures que passen allà. Escriure és el teu hobby, perquè tu vens d'una altra professió totalment diferent, oi? Sí, exacte. I fa... Sempre m'ha agradat escriure, però fa, no sé, 8 o 10 o 12 anys, a través d'un curs d'escriptura també, vaig començar a escriure i la veritat és que acabes tenint com una mica la necessitat d'escriure, d'alguna manera. Treus coses quan escrius, no? I si a sobre trobes una colla així que et donen aquest joc i que milloren els textos i a més ens prenem aquí unes cerveseses, una copa de cava i això és meravellós, és una teràpia recomanadíssima. I sentiu la comoditat de mostrar-vos, oi? Que això també demana mostrar-se, perquè és una part molt personal d'un, no?, la que apareix. Oh, sí, tant i tant. Mira, jo aquí, la veritat, soc dels més nous que forma part d'aquí del grup. Jo porto aquí, no arriba encara a un any. La veritat és que m'he trobat molt a gust des del moment tu, que vaig portar el meu primer test, com dient, ostres, a veure, jo presento aquí a veure què em diuen. Uh-huh. I des d'aleshores la veritat és que m'he sentit molt ben acollit i la veritat és que és un gust poder estar aquí amb aquestes persones, perquè després la colla que hem fet aquí els dimecres ha transcendit. Uh-huh. Els dimecres i moltes vegades fem altres quedades fora del que ve a ser l'escriptori pròpiament dit. I la veritat és que és força recomanable. Jo que soc de fora, que soc de València, haver trobat aquest espai aquí a Igualada m'ha donat la vida. Que bé. I veig que portes molts apunts per dir-li al Ricard sobre el seu text, eh? Fantàstic. Per acabar ja, a mi m'agradaria, Ricard, si podem escoltar un fragment del teu text, curtet, que hi ha per marxar, eh? La introducció de l'últim conte, abans de corregir, que he presentat, diu així. A mar hi ha un desert dins el desert, un buit inhòspit on no hi ha cap rastre de vida. Un llac sec amb una crosta trinxadissa sota la qual s'amaga una sorra tan fina que sembla talc. Un indret oblidat. Doncs amb aquest fragment tan enigmàtic i poètic, moltes gràcies, Ricard. Ens acomiadem, ja ho heu vist, al grup Escriptorium, que cada dimecres es reuneix al local de Xauxa per compartir els seus millors textos. Gràcies, Mireia. Doncs ells converteixen en textos, plasmen les seves emocions en part en aquests textos, i el que fem ara és descobrir un altre projecte, en aquest cas novedós, que es tracta d'una iniciativa que es diu En Veu Pròpia, que ha permès als alumnes de l'Institut Antoni Pous de Manlleu expressar les seves emocions i interessos i deixar-ho, en aquest cas, enregistrat en unes històries que ja es poden escoltar. I l'Èrica Palomares ha anat a veure com es desenvolupa aquest projecte. En Veu Pròpia és un projecte que han creat els alumnes de l'aula oberta de l'Institut Antoni Pous i Argila de Manlleu. Consta de 5 històries de ficció en format podcast. Allà hi han pogut expressar inquietuds que senten ells i altres joves. Ens explicarà millor la Martina Cabanes, la impulsora d'aquest projecte. Martina, d'on sorgeix? Bueno, sorgeix de que de vegades expliquem les mateixes històries una i altra vegada, no? I en canvi hi ha històries que no s'expliquen mai. I vaig pensar que potser aquest era el cas de molts dels joves de l'institut on jo havia anat i havien canviat molt les coses des dels 20 anys que fa que jo hi havia estudiat, no? I vaig pensar, què els importa ara a aquesta gent? Perquè de vegades com a dramaturg et dones compte de que et vas distanciant de la societat, no? I hi ha coses que no saps que els hi estan passant. I volia saber què els hi preocupava. I se'm va acudir, home, això hauries d'aportar alguna cosa, tu, no? A l'institut, tu què els hi pots aportar? I puc aportar el que he après del món del teatre, no? Que és una mica com organitzar una història, com trobar a través de la ficció, no? Hi ha algun autor que diu que a través de la mentida dius una veritat? Doncs d'alguna manera això és el que provava de transmetre'ls-hi. Per això sempre tots els podcasts són de ficció. Alguns són de ficcions que parteixen d'anècdotes que els hi han passat amb ells mateixos a la vida i quan escoltin les històries veuran que no estan molt distanciats. Nil i Laia són dos estudiants que han participat en aquest projecte. Vosaltres, com us heu sentit? Com ha estat aquest procés de fer el projecte? La veritat que quan ens el van plantejar a la Marta vam pensar que seria una mica avorrit, saps? Que no era del nostre rotllo. Però la veritat, en el procés hem anat veient com era i ens ha anat agradant i veient els resultats creiem que hem fet una bona feina. La meva història ha nascut arrel de que al llarg d'un temps, a les xarxes socials, veia vídeos de la gent on es ficava amb la cultura marroquí i on es ficava amb la gent que portava el mocador, el hijab, i vaig decidir doncs, respondre a un TikTok i se'm va fer una mica viral. Quan va aparèixer la Martina i ens va dir que hauríem de fer una història i tal, doncs vaig pensar doncs, aprofitar aquest TikTok i crear una història per reflexionar la gent una mica de tot.
Vosaltres, com a docents, com ho heu viscut? No sé si és una manera diferent a treballar el que estàveu acostumats. Sí, la veritat és que sí. De fet, que entrin professionals diferents als instituts és molt interessant, no? I en aquest cas, doncs la possibilitat que la Martina, bueno, quan ella ens va oferir de fer aquest projecte, ens va semblar molt interessant, perquè justament les tècniques del teatre i la dramatització són eines que nosaltres segurament no controlem, bueno, vaja, segurament no controlem, i que són molt enriquidores. I, de fet, aquest projecte ens ha permès treballar coses que ja havíem de treballar, no? Totes les competències lingüístiques, d'expressió escrita, d'expressió oral, que hauríem treballat d'una altra manera que segur que hauria estat menys enriquidora. I a part d'això, també hem treballat competències personals i socials. I també per Manlleu és molt important que uns joves com ells puguin fer projectes com aquest i, a més, gravar-ho a la ràdio, no? Doncs sí, per nosaltres és molt important que aquests projectes doncs, surtin a la llum. És molt important que hi hagi doncs, professionals compromesos, com són els que han acompanyat aquests joves. I per nosaltres sempre diem que a Manlleu tothom educa. I aquest és un projecte doncs, que és l'exemple ideal d'això. No? Els alumnes doncs, surten de les fronteres de l'institut i van a parar als mitjans de comunicació públics locals que fan aquesta feina d'educar. Com a dramaturga, ja has trobat algun talent ocult amb ells? Els contractaràs? No, els hi robaré les històries. El teatre sempre roba tot. Nosaltres també robarem idees a la Martina, o sigui que alguns dels exercicis o algunes de les activitats que hem fet ja les tenim incorporades, no, als nostres dossiers de recursos per poder-les fer servir. I doncs començàvem el programa parlant del Carnaval de Berga i l'acabem parlant del Carnaval de Solsona, que avui arriba al final després de 7 dies. Laia, com han anat aquesta setmana de Carnaval de Solsona? Bona tarda. Molt bona tarda, doncs ha anat molt bé, han anat molt bé aquests 7 dies de Carnaval i Solsona es prepara per viure les últimes hores, perquè encara ens queda des d'ara, que són pràcticament 2:15 de la tarda i fins a les 12 de la nit. I amb qui volem parlar avui són amb dos dels protagonistes del Carnaval de Solsona. Ens acompanya la Carnestoltes. Gemma, bona tarda. Hola, bona tarda. I ens acompanya l'Àlex, que és el president del Carnaval de Solsona. Bona tarda. Bona tarda. Gemma, explica'ns com ho has viscut, com ha estat aquesta experiència de ser la Carnestoltes de la teva ciutat. Molt intensament. Molt. Ha sigut molt agradable, molt divertit, molt emocionant. Ha sigut una mica allò, la lluita entre la vida i la mort i l'alegria i la pena, però molt intens. Si t'haguessis de quedar amb un acte de tots els que has viscut aquests dies, amb què et quedaries? Amb tots. Amb tots una mica, repartidets. Poder més espaiats, no? Però bé, bé, amb tots. I com ha estat aquest moment d'avui, al migdia, quan t'has vist ja una mica de cos present a la Capella Ardent i a tot el seguici que començarà ara? Impressiona una mica. Allò d'estar allà tombat amb els ulls tancats, doncs, bueno. Però bé, bé, no deixem de cremar la festa. Gemma, tu que ets carnavalera des de sempre i solsonina, què ha suposat poder ser la Carnestoltes de la teva ciutat després de tants anys vinculada a aquesta festa? Home, doncs no ho sé. Què suposa? Ah, sí. Home, és alegria. És alegria i no deixa de ser un homenatge, no? Diguéssim, no tothom té la possibilitat. Per tant, molt contenta de poder-ho ser. Àlex, expliquem una mica com ha anat aquesta edició del Carnaval. Ens queden encara unes quantes hores, eh? Ens queda fins a les 12 en punt, però quin balanç en feu fins ara? Fins ara ha anat perfecte, espectacular. No podríem dir una cosa que hagi sortit extremadament malament o que diguessis, ostres, això, no, aquí pues, la vam cagar, aquest acte no ha funcionat o qualsevol cosa així. No, no, en general, molta gent a tot arreu, bastant predisposada, sobretot el solsoní que va sortir dijous a les 6 de la tarda i ha tornat a casa 2 hores cada dia i encara està aquí donant-ho tot al peu del canó. Tots aquests, pues, bueno, a les 12 encara quedarà la miqueta, l'últim trosset de metge per acabar el dia i tota la setmana de Carnaval i ja començar el compte enrere pel pròxim. Els solsonins ho han viscut amb molta intensitat, però aquests dies Solsona s'ha multiplicat, ha vingut moltíssima gent de fora també a gaudir del Carnaval i a conèixer aquesta tradició tan solsonina. Sí, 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 i ho notem, ho notem molt. Hi ha molta afluència de molta persona d'arreu de comarques. Van explicar un cas que van vindre d'Algesires amb autocaravana a veure el Carnaval infantil. Que dius,
són moltes hores de cotxe per anar-te a veure aquesta festa, i és d'agrair. És d'agrair que pues, la festa hagi corregut tant i la gent pues, vulgui veure-la i vulgui viure-la. Àlex, ja per anar acabant, expliquem què és el que ens queda des d'ara i fins a les 12 de la nit per aquells que no coneguin la tradició solsonina. Doncs ara, en pocs minuts, l'Associació Nacional d'Excarnestoltes de Solsona, els Ànecs, rebran a la nova membre i li dedicaran unes paraules. Després el xut farà el ballet i comencem el passacarrers amb una música que quan la sents és alegria per una banda, perquè dius, ostres, ja hi som, però també és molt trista en el sentit de et queden 3 hores de carnaval i el temps està comptant. I després arribem, la cremem, amb ella no, a la rèplica, Castelldefocs, i a les 10 comencem 2 hores de baixada de gegants, entremig despenjarem el ruc, i a les 12 ximpom final. Doncs Àlex, Gemma, gràcies per acompanyar-nos en aquestes últimes hores de carnaval i explicar-nos com ho heu viscut en directe al torn de tarda. Que vagi molt bé el que quede de carnaval. I Guillem, ja ho veus, a Solsona està tot preparat per aquesta recta final de carnaval de Solsona. I com ens deia el president, ens queden poques hores per acabar el del 2023 i activar el comptador per començar a comptar aquests 365 dies que ens quedaran per tornar a posar-nos la bata i gaudir de nou d'un altre carnaval aquí a la ciutat de Solsona. Doncs Laia, aprofita aquestes 4 hores i mitja que queden de carnaval a Solsona. Nosaltres no tenim tant temps per continuar el programa, gràcies Laia. Per tant, ho hem de deixar aquí. Nosaltres tornem demà per continuar-vos explicant més històries que passen a la Catalunya Central. Encara algun carnaval que queda per fer, també. Fins demà.